determinat moment se va convertir i que ara està en una perillosa situació de perdre les seues senyes d'identitat, això que està tan de moda, no? Que eren la justícia social i que eren l'aposta per aquesta sostenibilitat econòmica, ambiental, social i, sobretot, de respecte al nostre territori, un territori molt, molt castigat. Això hem de reivindicar-ho, això hem de fer-ho a Europa i hem de fer també que l'Europa tinga per fi una veu del País Valencià, que se'n senta, que estiguem presents.